Benvinguts i benvingudes al programa Ajudem-nos, una iniciativa de la Diputació de Girona amb el suport de productors i petits empresaris per superar els reptes actuals derivats de la crisi econòmica de la Covid-19. És responsabilitat de tots i totes que la nostra economia local i el nostre comerç de proximitat reprengui l'activitat amb la nostra ajuda. És moment de comprometre'ns a iniciar un canvi. En aquest tercer programa coneixerem el primer marketplace que serveix de solució al comerç de proximitat de Catalunya a través de l'experiència de l'Associació per al Foment Empresarial del Comerç i Turisme de Palamós. També marxarem a l'agropecuària Llavora, a Ventalló, per endinsar-nos en el projecte Pagesia a Casa, de la mà d'Unió de Pagesos, una iniciativa que posa en contacte consumidor amb productor sense intermediaris. Abans, però, coneixem el comerç de proximitat de Catalunya a través de la iniciativa slowshopping.cat. "93 associacions de comerciants han creat el primer marketplace associatiu de Catalunya, el clica.cat, i comptarà amb més de 10.000 comerços de proximitat d'arreu del país. És un espai interactiu que permetrà a tots aquests establiments fer vendes online. De mica en mica, aquest primer directori ha anat creixent amb adhesions d'associacions com el FECOTUR del sector de comerç de Palamós. Serà la solució de comerç electrònic fet a mida per als serveis i per a l'artesania de proximitat de tot el país. Així doncs, aquesta plataforma digital de milers de botigues de barri i parades de mercats neix com el primer aparador comercial del país on els usuaris poden comprar tota mena de productes des d'una única plataforma de venda i demostrar així que fer compres quilòmetre zero amb valor de comerç de proximitat també és possible des d'internet. I avui ens visita en aquest espai el Toni Batxiller, és president de l'associació FECOTUR de Palamós, per conèixer més àmpliament tota aquesta campanya, i ja el podem saludar a aquesta hora. Toni, molt benvingut. Molt bones. Aquesta proposta neix precisament a l'inici de tota aquesta crisi. Quina valoració n'esteu fent a dia d'avui, una miqueta, de com està anant aquest marketplace? Bé, ara és el moment de construir-lo, no? És un moment de crear el vestit a mida, que ens proporcioni algo que ja veníem dient feia molt de temps, que era que volíem tindre una eina que ens posicionés al mercat, no? Sabem que el mercat avui en dia funciona en el món online i trobàvem a faltar que el comerç de proximitat, el nostre comerç, el comerç català, poguéssim tindre aquest lloc, no? Hi ha de fet una dada molt interessant, que és la idea de convertir-se en el primer centre comercial 3.0 del comerç de proximitat, no? Una miqueta actualitzar-nos tots i totes en aquest context. Sí, no creiem que no podia ser d'una altra manera. Vull dir, al final el client, el consumidor, et reclama uns mínims i uns estàndards, no? I aquests mínims i els estàndards els marca les plataformes tipus Amazon o Alibaba, no? I en aquest sentit teníem de plantejar-nos el fet de sortir al mercat amb una tecnologia que sigués capdavantera i que estigués al nivell del que ja el consumidor està habituat a comprar a través d'aquestes plataformes. Si haguéssim de fer una anàlisi una mica d'aquestes dificultats que es troba el comerç, no, de casa nostra a causa de la crisi de la Covid-19, quins podrien ser els més destacats? Bé, jo crec que el comerç, i això ja ho hem parlat durant molt de temps, ja patíem una crisi profunda, el comerç de proximitat, on la baixada de les ventes des de la crisi del 2008 es venien anant produint durant tots aquests anys, no? O sigui, la torrada te l'estava menjant la part online. El Covid, a més, ha agreujat aquesta situació. O sigui, ara ens veiem obligats, tenim dos camins, o la diferenciació, purament diferenciació del comerç local amb botics molt especialitzades de producte, amb un servei i una atenció molt diferenciada, amb un tipus de client que ja va buscar allò i aquella forma de venda, o si no tens d'anar a un mercat, que és un mercat online, on la venda de productes on el consumidor vol comparar i vol tindre diferents opcions al seu abast, i amb un clic. Tu ara has esmentat precisament Amazon, no? Sí. O Alibaba, AliExpress, són uns gegants en aquest cas del comerç online. Com es poden fer front a aquest tipus de comerç en línia, no? A sent comerços petits, a comerços locals? Hem tingut durant la història molts altres gegants. Recordo, i precisament aquí a Girona, teníem el Corte Inglés, no? Vull dir, quan va arribar Hipercor a Girona, no? I el petit comerç ho va patir, no? I se n'han sortit. I en aquest sentit, no creiem que tenim d'anar en contra, sinó al final el consumidor el que està reclamant és una forma de compra diferent.
La gent vol comprar a totes hores, 24 hores, vol tindre la botiga oberta durant tot aquest període de temps, vol comprar des del sofà de casa i, a més, vol comprar, la seva experiència et diu que vol comprar diferents coses. Pot comprar un electrodomèstic o pot comprar un commodity, no? Clar, en aquest sentit, entenem que els costums i la forma de compra del client és diferent. I en aquest sentit, li tenim de donar aquesta usabilitat al propi client que pugui obtenir el que vol, quan vol i on vol. Clar, jo crec que hi ha una altra part també important, que sí, és en aquest cas els comerciants fan aquest canvi de xip, no? Una mica també segons el context en què ara ens situem, però també ha de ser el consumidor, no? que vagi a aquestes botigues presencialment, o també, sí, dèiem, no? A través d'aquest format que vosaltres ara presenteu. Sí, aquest, el clickcat.cat, el que proporciona és que és un portal català, o sigui, fa país, i en aquest sentit enteníem que Amazon país no en fa, no. És una empresa dels Estats Units. En aquest sentit, té una gran oportunitat de tindre un portal, un marketplace català, on tindrà una vessant o diverses vessants que no té el marketplace entès com Amazon. Vendrem experiències, cosa que Amazon no et ven experiències, i també es vendrà gastronomia. Podràs reservar taules de restaurants. En aquest sentit, i fins i tot els ajuntaments podran vendre packs experiencials també dels propis municipis. Vinc a dir, al final és una plataforma que és nascuda des de les associacions, on coneixem molt el teixit comercial de cada un dels municipis, les discrepàncies que hi ha en cada una de les formes d'entendre cada un dels municipis, i en aquest sentit creiem que aquest portal reunirà moltes característiques que no reuneix el propi Amazon. A l'hora d'organitzar les vendes online, si la gent no pot veure els productes als comerços, també ha d'haver-hi alguna viabilitat, no? Perquè tot això a ells els doni aquesta confiança de compra. Tu parlaràs en tot moment via WhatsApp, la plataforma et permetrà parlar via WhatsApp amb el comerciant. Volem que el comerciant sàpigues el seu nom i sàpigues quina botiga és. Uh-huh. En aquest sentit, la plataforma et permet no perdre aquest contacte, fins i tot et permet anar a recollir el producte si és de la mateixa població, si així tu decideixes, estalviant-te els costos logístics, en aquest cas. Mm. En aquest sentit, és una plataforma que no obvia el gran sentit que té el comerç de proximitat i el comerç local. Juga amb aquesta simbiosis de les dues oportunitats. Hi haurà un telèfon de contacte, en aquest cas, per poder intercanviar allò... La plataforma ja t'obrirà directament al WhatsApp. Val. Ja te l'obrirà directament. Mm. Veníem parlant de productes. Quins diries que són aquests productes que solen tenir o funcionen millor a l'hora de comprar-los, no? Online, que tenen més tirada, més sortida? Va variar molt i l'evolució ha sigut estratosfèrica durant aquests últims anys. Mm. Inicialment, el producte tecnològic era el que tenia més sortida. Però creiem que la tendència serà en que hi haurà un portfoli de productes tan ampli que ens sorprendrà fins i tot. Creiem que aquest portal, el que la gent anirà a buscar més, no sols serà el producte tecnològic, sinó serà productes experiencials i de serveis. Tinguem en compte que aquí també incloem també el mercat, la plaça. Uh-huh. Vull dir, al final, el que volem és aquests productes, ja no comparatius amb Amazon, hi haurà productes que no podràs trobar a Amazon, que són propis als nostres tipus de producte català, el de la terra, que no es ven a Amazon i que no el trobaràs. Aquesta és la intenció, que trobis aquest tipus de producte que tu no puguis trobar en una gran plataforma com és Amazon, que seríem absolutament diferencials en aquests marketplaces globals. A grans trets, aquests avantatges, no? que ara dèiem, i trets diferencials. Has comentat el WhatsApp, que crec que és una de les eines potser que podríem fer-vos també destacar. I ara comentaves també productes que igualment no podríem trobar en el que són plataformes grans com les que ara hem esmentat. Més enllà d'això, per la gent que també ens està veient, trets diferencials, no? que puguin ser també decisius a l'hora de poder també fer aquest clickcat i formar-hi part. El gran tema i el leitmotiv del ClickCat no sols és per l'usuari, sinó que hi ha una nova vessant, que és la digitalització del comerç. Al final tenim comerciants que per moltes raons no s'han digitalitzat. Això hi ha una oportunitat, i a més amb molt poques barreres d'entrada, perquè estem parlant cara al comerciant, amb un preu molt simbòlic poden entrar dins en aquesta plataforma, i en aquest sentit el que els hi permet tenen l'oportunitat de digitalitzar el seu negoci, tenir una pàgina web i tindre a més un background molt senzill, amb un dashboard molt senzill d'usabilitat per tal de poder utilitzar aquesta plataforma. I està pensada molt perquè el comerciant que no té una gran cultura tecnològica pugui sumar-s'hi. En aquest sentit creiem això. Després també hi ha punts que són els que en diem click and collect, que el que et permet és
que en les poblacions que ho desitgin podran tindre punts de recollida, també punts de recollida municipals o punts de recollida que siguin els propis establiments. En aquest sentit també dinamitzarà. I un altre punt important és que Amazon té unes comissions molt altes per al propi empresari. En aquest sentit estem parlant de comissions sobre el 15% i aquesta plataforma, al ser non-profit, sense ànim de lucre, et permetrà treballar amb comissions del 4% i un 7% de cara a l'empresari. Vull dir que són oportunitats molt avantatjoses per tal que el comerciant pugui afiliar-s'hi. Tu ho has dit, oportunitats. Sí que, per acabar, parlant una miqueta del que serà el futur, com el veieu, el futur de les petites i també les mitjanes empreses, d'aquest petit i mitjà comerç? Ens haurem de reinventar i, sens dubte, ens tenim de sumar a el que vol el consumidor. Nosaltres som gent que ens dediquem a el que vol el consumidor. Llegir entre línies és important i veure com es planteja el futur. El Covid el que ha fet és accelerar enormement el que ja venia. No estem canviant res, simplement estem accelerant enormement el que ja venia. I l'empresari, el petit comerciant, el que ha de fer és adaptar-se amb gran rapidesa en aquesta nova etapa. Mm-hmm. Doncs haurem d'anar veient també què és el que passa. El que sí que hem conegut és una miqueta a fons tota aquesta campanya. Toni Batxiller, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'Ajudem-nos. I ara sí que nosaltres deixem, de fet, el Baix Empordà per marxar cap a l'Alt Empordà, on Unió de Pagesos Alerta ha trobat la solució als excedents dels productes que durant el confinament se'ls han anat acumulant. Ho han anomenat pagesia a casa. Veiem-ho. Unió de Pagesos ha posat en funcionament un nou projecte de compra directa entre consumidor i productor agroalimentari al conjunt de Catalunya per generar una mirada cap a l'endemà en un context de lluita constant contra la situació generada per la Covid-19. Per tal que es puguin obtenir els millors aliments de veritable proximitat com l'alimentació ecològica i l'artesania alimentària, Unió de Pagesos situa el benestar com a eix vertebrador i amb uns preus molt assequibles. D'aquesta manera, el sector corregeix les dificultats que poden sorgir per accedir als productors de molts mercats municipals que resten tancats. La seva estructura organitzativa i el contacte permanent amb els agricultors i ramaders de tot el territori, sumat al suport de les noves tecnologies, els permeten crear un programa de confiança per a totes les parts que podran anar creixent amb els que participin al servei i amb tots els nostres pagesos i pageses. I ara que ja sabeu de què va tot això, és moment de vestir-nos com cal i viure de principi a fi tot el cicle de les produccions ramaderes. Atents! I avui ens hem desplaçat fins a Ventalló, a l'Alt Empordà, per conèixer la iniciativa d'Unió de Pagesos anomenada Pagesia a Casa. Així que si ens acompanyeu, anem a conèixer més profundament tot aquest engranatge. Som-hi! Hola, bones! Pino, què tal? Com estem? Doncs mira, aquí a punt de donar farratge als porcs. Escolta'm, jo he entrat aquí perquè si puc donar-te un cop de mà, te'l donaré. Com ho veus? Sí, com que sabia que vindries, doncs t'he preparat aquí un mono i si vols te'l vols posar. I tant, sí, doncs fantàstic, me'l poso. I sisplau, i et dono un cop de mà. Mira, jo de mentre et vaig explicant... Sisplau. Això és userda. És userda, que aquest any, com que ha plogut molt, doncs n'hi ha molta. I els agrada molt, ara veuràs. Perquè, bueno, va molt bé, perquè té molta proteïna, perquè s'entretenen, i això és important. Aporta fibra, i després a les truges, que això són porcs d'engreix, però a les truges els hi dona sensació de sacietat. Quina calor, també t'he de dir, amb això. Si cada dia treballeu amb això, déu-n'hi-do. És el temps, també anem amb uniforme d'estiu, eh? Clar, imagino que el d'hivern té una miqueta més gruixudet. Doncs això que m'explicaves, endavant. A tots per igual, tots els que teniu per igual? Bueno, a mesura que se'l van menjant els hi anem donant cada dia una mica. A l'hivern és veritat que tenim els corrals una mica més inundats de palla i també els donarem una mica més de farratge perquè tot fa bulto i ells doncs s'hi refugien, mira, doncs... Però això del farratge és un tema que millora molt el benestar animal, molt. I la clau en producció ecològica, el benestar animal no és una normativa que complim. El benestar animal és un aliat productiu. Si tu dones benestar, l'animal sempre t'ho retorna en salut. I com que no podem utilitzar antibiòtics alegrement,
doncs ens va molt bé. Llavors pensem que sense agricultura de proximitat no hi pot haver carn de proximitat i per això diguéssim ens fabriquem el 100% dels farratges i bona part de les matèries primeres amb les que elaborem els nostres pinsos. I d'altra banda, això diguéssim seria per la part de baix, d'altra banda el que també necessitem és que no hi ha carn de proximitat si no hi ha indústria de proximitat i per això llavors anem a un escorxador municipal dels pocs que queden en funcionament, que gestionem una cooperativa entre diferents pagesos i diferents productors de la zona de l'Alt Empordà i aleshores això és el que ens permet doncs tancar tot el cicle, no? Vull dir, fer realment el circuit curt. Anem del camp a la granja, de la granja a l'escorxador que està a 3 quilòmetres d'aquí i de l'escorxador i obrador doncs als consumidors de les comarques de Girona. Pino, escolta'm, clar, avui som aquí perquè volem conèixer tot el que és aquesta iniciativa de la pagesia a casa, sense intermediaris, el productor directament amb el client. Explica'm una miqueta com va funcionant, quin és el funcionament. Bueno, això és una iniciativa que ha posat en marxa la Unió de Pagesos. De fet, ja fa molt de temps que la Unió de Pagesos reflexiona sobre com afavorir o com facilitar la comercialització directa dels productes, diguéssim, dels seus afiliats. I ara, doncs, malauradament, s'ha esdevingut una oportunitat on hi havia una demanda molt concreta per part de la població, que és tenir aliments de qualitat a disposició i estaven a casa, la gent. I aleshores, doncs, la Unió de Pagesos, amb agilitat, doncs, va posar en marxa una web on tots els ciutadans de Catalunya van poder contactar amb molts pagesos de diferents sectors de Catalunya perquè els hi féssim arribar les nostres produccions directament a casa. Clar, tot això ha estat en aquest context de coronavirus, no? Que ens hem hagut tots d'adaptar, readaptar, reinventar, una d'aquestes paraules que són les que més sonen aquests dies. Però si haguéssim de parlar dels avantatges una miqueta, no? Que ha estat viure durant aquests mesos, aquesta aturada, i haver de buscar la solució que fos per poder fer arribar tot aquest producte al client. És veritat que durant aquest temps, que la gent estava a casa, s'ha pogut fer arribar els productes a casa amb les infraestructures logístiques existents, amb transportistes existents. Ara això ha canviat, perquè ara la gent torna a treballar i la gent ja no està a casa. Per tant, cal fer evolucionar aquesta idea, ens cal desenvolupar més la logística que està a disposició de la pagesia perquè puguem seguir fent arribar aquests aliments del país i del territori, que donen vida al territori, directament als consumidors. Això què vol dir? Doncs cooperatives de consum, vol dir logística doncs, a Barcelona, logística mancomunada, vol dir, en definitiva, organització i desenvolupar una mica més les estructures que permetran que els pagesos segueixin produint i fent arribar aquestes produccions de qualitat als consumidors. Ens has portat aquí perquè hi ha un motiu al darrere de que volies que sortissin aquestes truixes, aquestes llavores. Explica'm exactament quina és la procedència, perquè són una de les estrelles, no? D'aquí de la casa. Sí, de la nostra empresa. La nostra empresa es diu Llavora Agropecuària. Llavora és una paraula catalana que significa truja de llavor, truja de treball. És la truja que mai ha parit i que et guardes, diguéssim, per fer-te el teu propi bestiar. I aquesta raça es diu Schwäbischal. És una raça rústica que es fa servir una miqueta a Alemanya, una regió, té una denominació d'origen, però és òptima per la producció ecològica, per diversos motius. Un, és una raça molt tranquil·la. Dos, fa molta llet. I tercer, fa una carn de moltíssima qualitat, perquè infiltra greix. I després hi ha un altre motiu. En convencional no es fa servir i, per tant, ens permet diferenciar-nos. I aquestes marques que tenen el llom, tenen algun significat? Sí, això és un positiu. Això vol dir que aquestes truges ja estan gestants. Són llavores i que sabem que ja seran mares. Quantes cries poden tenir? Bueno, en el món del porc hi ha races rústiques com aquestes que en podem fer de 9 a 12, vale? Per cada part. Però en realitat les truges amb la selecció genètica que s'ha arribat a fer en una indústria normalment tecnificada com és la del porc en poden arribar a fer 16, 17, 18 per cada part. A nosaltres no ens interessa perquè les lactacions en porcí ecològic són molt llargues i per tant una truja d'aquestes aguantar 16 garrins mamant durant una lactació tan llarga doncs seria massa dur per la truja. Preferim que en tinguin una mica menys però que s'engreixin o que vagin millor i estiguin més saludables. Jo sé que més cap allà tenim garrinets petits, vull dir que si els podem anar a veure ens expliques una miqueta també la història de l'altre costat. Bueno, el primer de tot, aquí el que podeu veure són parideres. Pels profans, diguéssim, en la matèria, això són parideres sense gàbies. Això vol dir que la truja aquí pot desenvolupar els seus comportaments naturals, és a dir, pot desenvolupar aquests pot fer els nius. Vull dir, hi ha un comportament que és el de nidificació i és superimportant això, perquè està estudiat que si la truja pot fer el niu, els seus nivells d'oxitocina a l'hora del part pugen
estratosfèricament. I això vol dir que tenen uns parcs que van molt bé. Aquest espai que ara comentes és l'idoni? Vull dir, aquests... Això està estudiat, hi ha una diferenciació d'espais, aquí tenim una zona de menjar, aquí a la vora, i després, més aquí, tenim un espai on la truja pot anar voltant, que això seria una vegada aparit, la truja doncs, pot aixecar-se, voltar i controlar on té tots els garrins per no aixafar-los. ¿Vale? I aleshores, això són, serien les dimensions òptimes, no? On hi ha un espai d'uns 2x3 metres on la truja, diguéssim, pot voltar i mirar on té els garrins. I al mateix temps, aquí li posem material, farratge, palla, on ella doncs, fa el seu niu i aleshores es prepara per parir. I després tenim una zona que ha de ser un lloc molt atractiu, una zona calefaccionada. Que és però aquest llum vermell. És aquest llum vermell, que és una calefacció. Però el que fem és calefaccionar un espai molt petit, val? Perquè, com podeu veure, en producció ecològica, tots els animals tenen accés a l'aire lliure. Nosaltres no volem fer com una terrassa de la Rambla de Girona, diguéssim, on hi ha calefacció a l'aire lliure, sinó que l'únic que volem fer és tenir un lloc molt atractiu per ells, on puguin reposar i estar calentons els mesos de més fred o a les nits. Tornant al que és el que dèiem la pagesia a casa, aquest sense intermediaris, que crec que ho hem de posar allò com a part i també concepte rellevant, hi veieu continuïtat després de tot aquest context de coronavirus, aquesta pandèmia que estem vivint, o en principi això acabarà quan hagin passat totes aquestes fases? Nosaltres pensem que el repartiment a domicili és complicat, val? Amb els productes frescos i amb la carn segur. El que sí que és veritat és que no perquè això sigui cert, diguéssim que el repartiment a domicili és complicat, el que sí que estem convençuts és que la proximitat i el circuit curt és el futur. Això sí que ho sabem. L'únic és que cal desenvolupar noves estructures logístiques, noves sistemes de distribució conjunts, vull dir, ens hem d'associar, ens hem d'organitzar, no només els productors, sinó també els consumidors. Per exemple, nosaltres tenim una xarxa de punts de distribució on tenim acords amb els comerços locals, amb els comerços de barri, on nosaltres portem els nostres productes en allà, havent-ho acordat amb els consumidors que han fet les compres a través de la nostra web online, vull dir que no és que reneguem de les noves tecnologies, i després són els consumidors que fent vida veïnant al seu barri i anant als seus comerços de proximitat poden recollir els seus lots. Potser aquesta seria una de les línies, diguéssim, en què les iniciatives Pagesia a Casa, que han salvat a moltíssima gent que ha vist tots els seus canals de comercialització tancats, però podria ser una via en donar continuïtat, diguéssim, a aquesta iniciativa que de moment ha funcionat molt bé. Bueno, Pino, ja que m'he posat el mono, et sembla si faig una mica de feina? Doncs mira, t'agafa l'observa. Intercanviem, sí? Dóna'm el micro i espera que t'obro la porta, eh? Aquesta immersió en la vida ramadera, en la vida porcina, posem punt i final a aquest capítol d'aquesta setmana. Ens veiem la setmana vinent per conèixer el bo i millor de casa nostra. Tria productes i serveis d'aquí. Ajudem-nos. Diputació de Girona.